És una de les begudes més antigues que es coneixen. Els seus orígens daten de l'any 4000 abans de Crist a la zona de Sumèria i es va descobrir per total casualitat. Des de llavors ha acompanyat a la humanitat i forma part pràcticament de la nostra cultura. Soc estudiant de Tecnologia dels Aliments a la Universitat de Lleida i avui, per començar aquest canal, parlarem de la cervesa. En els últims anys, el món de la cervesa al nostre país ha experimentat un boom brutal, amb l'aparició de múltiples cerveseres artesanes per tot el territori i amb les grans companyies adaptant-se a la nova competència. Però, què és la cervesa? Quants estils hi ha? Quins ingredients porta i quina funció tenen? Anem a l'explicació tècnica. Els estils de cervesa es poden dividir en dos grans grups: lager, la cervesa convencional que tots coneixem, i ale, que en general són de fabricació artesana. Es poden afegir les cerveses de blat, les negres i les IPA, que amb el boom de la cervesa artesana s'han ficat de moda. Queden per afegir les alemanyes, belgues, britàniques, irlandeses, txeques i americanes. I podria passar més estona així, perquè la guia dels jutges de cervesa més recent té 120 estils diferenciats. Però, què fa diferent una cervesa d'una altra? Parlem de dos atributs principals, el color i l'amargor. Per tal de classificar les cerveses segons el color, els cervesers utilitzen diferents escales com la SRM o la EBC, en un rang que va des del groc més pàl·lid fins al negre opac. És important tenir en compte aquesta escala a l'hora de triar el malt que utilitzaràs en la teva recepta. L'escala internacional d'unitats d'amargor, o IBU en anglès, s'utilitza per indicar aproximadament com d'amarga és la cervesa. I dic aproximadament perquè només té en compte l'amargor que aporten els alfa-àcids del llúpol, com la humulona. Existeix una forma per tal de calcular-los, però per simplificar-ho, cal saber que com més alt siguin els IBU, més amarga serà la cervesa. Ara que ja sabem la base del què és la cervesa, podem passar a parlar dels ingredients. De base, la cervesa té 4 ingredients principals: aigua, malt, llúpol i llevat. De tots aquests, l'aigua és el que pot passar més desapercebut, però a l'hora de la veritat és dels més importants. L'aigua conté ions com el calci o el magnesi, que tindran diferents efectes en la cervesa: estabilitzar el pH, accentuar els sabors de la malta o el llúpol o, com el zinc, són nutrients per al llevat. A més, la concentració d'ions en l'aigua és important si es volen fer cerveses originàries de zones o ciutats que siguin importants a la història cervesera. És important també que l'aigua no porti clor, de manera que si fem cervesa a casa és important utilitzar aigua embotellada. Seguint amb els ingredients, tenim el malt, que en si mateix no és res. El malteat és un procés aplicat a les llavors de cereals per al qual es simulen les condicions de germinació per enganyar a les llavors i que degradin el midó del seu interior a sucres més simples que aprofitarem per fer cervesa. Entre els cereals que s'utilitzen més sovint es troben l'ordi i el blat, que seran els malts base per a fer-ne cervesa, però també s'utilitzen altres cereals com el sègol, la civada i l'arròs. El malt aporta els sucres que es transformaran en alcohol durant la fermentació, però també aporta color i aroma a la cervesa. Existeix una gran varietat d'estils de malt, cada un elaborat de manera diferent i que cadascun ens aportarà qualitats diferents a la cervesa. Per una banda, els malts cristal o caramel aporten gustos dolços i s'utilitzen en una gran varietat d'estils. Els malts ambre i torrats aporten colors courencs i gust torrat i s'utilitzen en cerveses més fosques o negres. Les maltes chocolate o negres aporten gustos de xocolata negra o cacau i colors foscos. S'utilitzen en cerveses negres. S'ha de tenir en compte que els malts torrats o negres no porten tants sucres per la fermentació com si ho fan les maltes base. Per tant, a la recepta s'ha de tenir un equilibri entre malts base i malts especials per tal d'arribar a les qualitats que nosaltres volem. El llúpol és l'ingredient que més protagonisme ha agafat gràcies a la moda de les IPA, un estil de cervesa on predomina l'amargor i l'aroma d'aquesta planta. El llúpol és una planta enfiladissa de la família del cànnabis, encara que sense efectes psicoactius, que pot arribar a fer entre 6 i 10 metres d'alt. Principalment, es cultiva als Estats Units, Xile, Alemanya, República Txeca, Polònia, Eslovènia, Anglaterra, Península Escandinava i Xina. A Espanya, el cultiu del llúpol es troba principalment a Lleó i va ser impulsat pel dictador Francisco Franco després de la Segona Guerra Mundial. A Catalunya trobem plantacions a Almacelles, Prades, Tremp i Cassà de la Selva. Igual que passa amb el malt, diferents varietats de llúpol s'utilitzen per objectius diferents a la cervesa. Algunes aporten més amargor, mentre que d'altres aporten més aroma. Finalment, trobem el llevat, que degradarà el sucre que ha aportat el malt per a convertir-lo en alcohol i CO2. Depenent del tipus de llevat que la faci, la fermentació es pot dividir en dos grans grups, alta i baixa. En la fermentació alta, el microorganisme actuant és, generalment, el Saccharomyces cerevisiae, en un rang de temperatures al voltant de 21 graus durant uns 10-15 dies. És el tipus de fermentació que s'utilitza en cerveses ale. En la fermentació baixa, actua generalment el Saccharomyces pastorianus, en un rang de temperatures de 5-8 graus entre 3 i 4 setmanes. Les lager es fermenten seguint aquest mètode. També es poden utilitzar altres mètodes poc freqüents de fermentació. De fet, les sour són una família de cerveses amb gustos àcids o agres que utilitzen aquests mètodes poc freqüents. Dintre d'aquesta família trobem les Berliner, les Lambic o les Gose. Són cerveses que no agraden a tothom i són difícils de trobar fora del món artesà. Els microorganismes que fermenten aquestes cerveses són Lactobacillus, Pediococcus o Brettanomyces. Ara ja sabem què porta, però com passem dels ingredients
a la cervesa. Primer, es tracta l'aigua afegint les sals minerals que facin falta per aconseguir el perfil d'aigua que es busca. És un procés una mica complicat de fer a casa i fa falta una mica de base de química, però estic segur que si li pregunteu a un cerveser us dirà que l'aigua és la base per a que una cervesa surti bona. El següent pas és triturar el gra fins que estigui prou trencat però no sigui farina, per tal de facilitar que els sucres es moguin des de l'interior del gra fins al most. S'escalfa l'aigua fins a uns 55-60 graus, s'afegeix el gra i comença el procés de maceració. Dintre dels grans de malt s'activen una sèrie d'enzims que degradaran els seus components i aportaran al most nutrients per al llevat, sucres fermentables i sucres de cadena llarga que aportaran cos a la cervesa. La maceració es pot tractar com un sol bloc i mantenir la temperatura al voltant dels 67 graus, o pujar gradualment la temperatura i passar escalonadament per tots els rangs d'acció dels enzims. Generalment, aquest procés dura entre 1 hora i 1 hora i mitja. A l'acabar, es filtra el most i es renta el gra amb aigua calenta per acabar d'aprofitar els sucres que hagin pogut quedar atrapats en el bagaç. Següent pas, portar el most cap a l'ebullició. Durant aquesta etapa, els alfàcids del llúpol com l'homolona es degraden a isohomolones a causa de la temperatura. Per tant, com més contingut d'alfàcids tingui el llúpol i més estona estigui bullint, la cervesa tindrà un gust més amarg. Per aquest motiu, les varietats més amargues de llúpol s'afegeixen al principi i les més aromàtiques s'afegeixen quan queden uns minuts d'ebullició. Un cop acabada l'ebullició, es filtra per eliminar les restes de llúpol. Es baixa la temperatura fins a arribar a l'òptima de fermentació i es manté aquesta temperatura estable els dies que duri la fermentació. Passats aquests dies, el següent pas és embotellar. A nivell industrial, el procés s'acaba aquí, però si volem fer cervesa a casa, encara haurem d'esperar entre 10 i 15 dies més amb la cervesa embotellada si volem que recuperi el gas que ha perdut. I un cop passats aquests dies, ja està, ja tenim cervesa i ens la podem beure i ens la podem disfrutar. Salut a tothom! Ja sé quin és el remei, ja he trobat la solució per ofegar les penes, la gerra d'un sol glob. Al acabar el vídeo us recomanaré que doneu suport a la cervesa artesana local. Aneu a les fires o pregunteu pels seus obradors i que us expliquin. A Catalunya tenim la sort de tenir projectes molt i molt interessants. Experimenteu i busqueu la vostra cervesa preferida, que n'hi ha per a tots els gustos. Puc travessar les parets i tu